Sí.
Doncs sí que teniu tantes ganes de trucar, truqueu a la policia. Hola, jo em dic Quer. I jo, Xico. Venim de Mollut, venim de Xi, venim de Xi. I et voldríem demanar, si fossis tan amable, deixar-vos el teu telèfon per fer una trucada. No pateixis, només serà un momentet. No diuen res. Ei, pareu, que no ho veieu. El què? Que no sent res, deu ser sord. Hola! Muy també, pobre tio. Deu ser sord i també muy. I ara com ho farem per demanar-li el telèfon si aquest paio és sord i muy? I és mala sort. Ara que podíem trucar i resulta que aquest paio no en sent perquè és sord. Però què està fent? Sembla que el seu telèfon en rampa. Se'n deu espatllar, no deu estar en el clar. No, home, no, el que fa és jugar amb tot que està. No esteu a l'última de les coses que fan per aquí. Jugant? Guai, vaig a veure com juga. Ei, no, nois, no molesteu. De fet, tampoc sent res. Me'n vaig. Sí que sembla un joc. Un joc de soldats i de trens. D'avions i bombes. Què et passa? No vull saber res d'aquest noi. Ni del seu telèfon ni res d'aquest joc. A mi tampoc m'agrada el seu joc. Però si ens deixés el telèfon, podríem trucar. Ja no el vull el seu telèfon, però el seu joc és el meu pitjor malson. No m'agrada aquesta tia. Has vist quina roba porta? Sempre es fa la xula i després penja les fotos. Mira aquesta. No em saluda mai, després pretén que li doni like. El pengem una nosaltres? Va, sí. Ja està, ara hauríem de penjar una història. Ai, no ho sé, em fa pal fer una història. Va, sí, hem de tenir alguna idea original i penjar una història divertida. Em fa pal pensar. Doncs què podem fer? Si volem, nosaltres us podem explicar la nostra història. Sí, sí, com vulguis. Qui se suposa que sou vosaltres? Nosaltres. Nosaltres som de tu. Jo em dic Maria. Ah, molt bé, doncs no us tareu. Vosaltres, el vostre aire. Venim d'un poble petit, i molt petit. Aquest poble també ho és de bonic. I tu ho dius. En aquest poble tan tranquil, un dia d'això fa molts anys, la tranquil·litat es va acabar. Llavors vam emprendre el camí. Vam travessar camps, rius, pujant les muntanyes i baixant cap a les valls, vam arribar fins al mar que mai havíem vist. I el vam travessar per arribar fins aquí. Ei, tothom ens està donant like! I aquí, no ho sé, alguna cosa em diu que aquell lloc és especial i que alguna cosa fantàstica és a punt de passar. No estàs començant a ratllar. No et motivis, tia, que amb aquesta pinta no et guanyaràs cap like. Hola! Què et passa avui aquí? D'on surt tota aquesta gent? Però tu estàs molt lluny. Sí, ja, he travessat mars, rius, llacs, muntanyes i bla, bla, bla. No sé com ho saps, però realment és així. I ara l'únic que voldríem a més de descansar una mica és. I menjar una mica també. Ostres, sí, quina gana que tinc. Va, no t'agrodis, tio. Què voleu? L'únic que voldríem és poder fer una trucada. Sí, sí, tu mateix. Em deixes el telèfon? Sí, home, truco amb el seu. Jo no en tinc de telèfon. Doncs truco amb el seu. Jo tampoc. No, no, jo tampoc. No teniu telèfon! Ja deia jo que eren rarets, però no em pensava que ho fossi fins al punt de no tenir telèfon. Només el necessitem per fer una trucada. Jo, Mari Parlant, no. Només per fer una trucada, jo no trobo pas tan bé. Però poseu-me molt l'enteniment. Vosaltres creieu que és normal deixar el mòbil al primer descobreu què passa? No tenim gaire temps. Això ja sobre amb exigència. No us preocupeu, anem pas un telèfon. Millor, de totes maneres tampoc us hauríem deixat. Així, què necessitem? Un lloc, ens hem de guanyar, necessitem un lloc. Un lloc? Aquest lloc és meu. I aquest meu? No teniu cap dret a molestar-lo. Nosaltres no podem pas molestar. Però i ara com ho faràs? Aquest no és pas el nostre problema. Mira, tu l'únic que has de fer és buscar un lloc per tu. I els altres et busquin un lloc per ell. Ja està. I per què el voleu? Doncs no ho sé, fa temps que tens per fer un cap, que això gairebé no sé ni què és igual. Per estar, volem un lloc per estar i el necessitem ja. Ja, però això no és pas tan fàcil, els llocs sempre són d'algú. I els mòbils també són d'algú, això que quedi clar. I no s'han de prendre els dels altres, cadascú té el seu i així tots contents. No, els llocs són de tothom i així és més divertit. I si no hi ha prou llocs per a tothom, llavors els podem compartir. I així encara és més divertit.
però el meu mòbil és meu. I si jo vull, el comparteixo. I si no vull, no el comparteixo. Mireu, si el que busqueu és un lloc, tireu tot recte. O cap davall, tombeu la cantonada i aneu tirant avall, avall. Després d'un poble en trobareu un altre, que va més que passeu de llarg. Aquest poble segurament també és d'algú. Vosaltres aneu tirant. I quan sigueu ben lluny d'aquí, segur que per allà trobareu algun lloc. Thank you.
fent un selfie, així la gent es pensarà que estem a la Lleida i triomfarem a l'Insta. Quin pas, que tots sí pels nois de l'Insta. Jugueu, jugueu amb aquesta neu, que ben aviat us transformareu. Lluci? Sí, senyor. Acosta, Lluci. A les seves ordres, senyor. He tingut una gran idea. Segur que sí, senyor. Calla, escolta, Lluci. Així que aquesta falsa neu transformi aquests bailets, tu m'espigaràs i m'esportaràs fins als meus dominis. Sí, senyor Mar, a les meves altres, on vaig anar? Lluci? Sí, senyor. On vas? A lligar-los. Encara no, Lluci. Han de tirar-los més neu. Cal que quedin ben nevades. I quan a la pantalleta del mòbil es quedin enganxades, ja seran meves per sempre més. No puc deixar de mirar l'Insta. No puc deixar de donar like. Però que n'hem de tirar més, senyor? No, ordena'ls que vagi. Ei, vosaltres dimonis barrets, ja n'hi ha prou de tirar neu. Mireu com panades que estan. L'encanteri ha fet efecte. Ja res em podrà aturar. I en menys de 3 d'anys ja seran a la caldera. Ei, vosaltres dimonis barrets, que no m'heu sentit. Ja n'hi ha prou de jugar amb la neu, que te'n fa el diner. Em parlarà de Lucifer, que no ho puc fer. Lucifer ja s'ha acabat amb el qui li pagàvem el nas. Satanàs i el Lucifer tenen un cul de paper. Ai, sí, puxo, parem una vegada. Calla, tu! Ei, burro! Això és una desgràcia. Els tants i tants xivoris que tinc a les meves ordres i tots són una colla de tenors. Per més que les meves idees de fer-me són genials, sempre hi ha algun que posa la pota i tot se'n va en ordre. No, senyor. Lluci, acosta't. Acosta't. Com és que continua caient neu? No ho sé, senyor. Que no veus que això en comptes dels hostalets aviat semblarà que era baret? Aquest encanteri és molt potent i si no parla això acabarà malament. Sí, senyor, vull dir... Sí, senyor. Mira, Lluci, més val que parin de tirar neu i tot surti com ho tinc planejat. Perquè si aquests demoniots m'espatllen el pla, a la caldera t'hi tiraré a tu. Sí, senyor, vull dir... No, senyor, ara mateix no m'ocupo, senyor. Ei, vosaltres i Maurice Barret, no pareu que ens agrada de tirar a la caldera. Això és una desgràcia. Amb tants i tants dimonis que tinc a les meves ordres i tots una colla de tanoques. Pareu abans que sigui massa tard. Per més que les meves idees de fer-me són genials, sempre n'hi ha algun que posa la pota i tots se'n van ordre. Són molt tals. I llavors apareixen aquells àngels repugnants i com sempre aconsegueixen aixafar-nos la guitarra. Però aquest cop va sortir bé. No puc fallar. M'he quedat sense cobertura. Les xarxes estan tan col·lapsades. Això ha passat. Estan fent grans. Qui ets tu? Sóc jo. Sóc jo. T'has vist quina mia la fa? Sembles una filla de 40 anys. Jo em flipo, tia. Ets una vella de 40 anys. Que bo, això. Tens arrugues, tia. Tens la cara plena d'arrugues. No pot ser. Estem arrugades com una espansa. I tot penja com una espiga. I si t'ocorreixi penjar cap foto a l'Insta. Ostres, tu! Ara sí que l'hem fet a grossa. Lluci! Sí, senyor. Va tot bé? Sí, senyor. Vull dir, no, senyor. Què vols dir? Portes aquests dimonis marrecs ràpidament? A les teves ordres, senyor. Però em sembla que marrecs ja no ho són pas. Què vols dir? No són marrecs. Que em sembla que ens hem passat amb la neu. Llams i trons. Però què heu fet? Ens ha tornat a Lucifer, tenen el cul de paper. Ens Lucifer i ens ha tornat. Pa, pipi, pa, amb el nas. Però mira,
Mira quin desgavell! Qui ho arreglarà tot això? Vosaltres no, llamps i trons! Vosaltres no, trons i llamps! Feu la flor de fotre al camp! Sí, senyor, ja marxem, senyor! Oh! Oh, per fi, una mica de tranquil·litat. Ara aprofitaré per desfer l'encanteri. Fúries de l'infern, veniu aquí! Veniu aquí, sortiu del bosc de magatalls! Ja hi som tots! Ara que estàvem tan tranquils, mai surten aquests pesats! Però, noi, quina fila que fas així! Satanàs! Que no veus com Macias ha nascut i elles han sigut les primeres que l'han dit? Deixa-les en pau. No cal que cridis més a les fúries infernals perquè no els hi faràs cap mal. Per fi ha arribat l'hora que la força del bé i el poder de l'amor s'escampen per tota la terra. La força del bé? El poder de l'amor? Noia, has vist massa pel·lícules, tu! No hi volem fer-te nosaltres. No els hi podràs fer cap mal, aquest parell. Que encara que estan tot el dia enganxades al mòbil, són bona gent. Bona gent. Bona gent. Misto? Llumí? On sou? Som aquí, som aquí. Dormireu. Vigileu aquest parell, que més de no deixar fer trucades, tampoc han ofert res al marrec que ha nascut. Angelet, afanyeu-vos. Aneu avisant Gabriel que els hem d'ajudar. No hi ha pas cap perill que s'escapin. Estan ben enganxades al mòbil. Quin dimoni pelut! Ui, arriba a estar, senyor perfecte. I resplendent. Estan tan enganxades que no podràs pas salvar-les. La falsa són que com la fina boira que has posat al seu cor, s'esvergirà amb el sol de Muro. El sol pot aixecar aquesta boira. Però per aquí hi veig orgull. I per allà una petita llavor... de molta ambició. Amb el temps anirà creixent i serà tan gran que cap sol podrà esvergir-lo. Ho veu, senyor Brillantina? Ni la força del vent, ni el poder de l'amor, res podran fer en aquest món que està ben podrit. Fins i tot aquest parell tenen el cor tacat d'enveja. Gabriel, fes alguna cosa que sols volen algú. Si ho has impedit, tu ets més valent. Sí, sisplau, atura-li i planta-li cara. Per mi ja us hi podeu posar fulles. Encara que no ho vulgueu, jo me les emporto cap a l'infern. Això es complica. Espereu-vos, ben corregueu. Mireu, mireu, senyor Satanàs. Per allà hi veig ambició. Per allà hi veig enveja. I al fons de tot, ple d'enganys. Fantàstic, això! Agafeu una corda ben llarga i ja els podeu anar lligant. Deixa que està de cordes i embolic, Banyeta. No emboliquis més la troca, Banyeta! Les teves cordes i les teves males alts, Banyeta! Oh. Innocents! Innocents! L'ombra de la meva fina trellina les abriga, les protegeix i es tornarà una xarxa nuada tan forta com la fibra òptica o els contractes de telefonia i no les podreu pas deslliurar. El que avui ha nascut ens porta un missatge d'amor, un missatge que es farà tots els nusos de tots els cors perquè hi pugui créixer la pau i l'amor. I farà brillar el sol després de la nevada. Jo m'espumo d'aquí, però encara que no em veieu, hi seré. I encara que no em sentiu, m'estareu escoltant. I vosaltres el que heu de fer és no fer res. Sempre estarem al costat vostre. Misto, Llumí, on aneu? A
lloc, senyor! Però enteneu, no podeu deixar-me sol aquest moment! Llams i trons i 100.000 trossos de cordons m'han deixat ben sol! Desperteu de l'encantari! Avideu els vostres cors! No deixeu que refredin amb la neu que cau! Desperteu amb aquest so! Aneu, correu i anuncieu a tothom la bona nova! Endavant! Passeu!
Potser és així com ens hem comportat. Això ho hem d'arreglar, els hem de trobar. Sí, els hem d'ajudar, tu els has dit? Aquí, els dimonis? No, els de la mula. Quina mula? M'esteu marejant. Sí, els hem d'ajudar, tu els has dit? Podeu parlar una mica més fluix que el podeu despertar. Despertar? Qui es pot despertar? Qui dorm aquestes hores? Ningú, molestar, ha dit molestar. Jo intento despertar. Jo també. Doncs ens treu pagant alguna cosa. Va, deixem-ho córrer, els hem d'ajudar. Esclar, com sempre, vosaltres enganxades amb nosaltres, nosaltres hem de fer la feina. Però què cop, és diferent, es tracta d'una cosa molt important. I també és important la nostra. Hem de trobar aquells, els de la mula. Sí, està parat i llavors han arribat. Ens han demanat ajuda i nosaltres hem passat d'ells, però ens n'hem adonat que el que hem fet està molt malament. Nos estem buscant per ajudar-los. Hem buscat per tots els racons i res, és com si s'haguessin esfumat. Ajuda'ns a buscar-los, si ens hi posem tots junts, segur que aviat els trobarem. No deuen ser gaire junts, Ja tenim tant fred que l'hagin de passar al ras. I que aquest dia tan assenyalat no l'hagin de passar sols i tristos lluny del seu poble. De fred no tindran pas perquè estan aquí a casa. I de seus tampoc estan aquí. Respirarem més el neu, vale? Això és un bou.
Dios.